Bueno, la fotografia que es mostra en aquesta exposició forma part del projecte que en aquell moment li vaig dir Poble Nou, avui ja no li diria Poble Nou, tampoc. És un treball que justament aquest mes de juliol fa 30 anys que es va començar, el qual és molt de temps. I per mi també té una especial rellevància i de fet és el primer treball personal de creació que faig. No hi ha cap encàrrec, sinó simplement el que treballa es comença i de fet, vull dir, el mínim encàrrec que hi havia era que tenia que presentar un treball per la facultat i tenia que fer un treball. I bueno, una cosa que comença així s'extén durant 2 anys i a més doncs, dona peu per circumstàncies que comenci a documentar de manera amb mitjans càmeres normals, diguéssim, per dir-ho així, amb càmeres de 35 mil·límetres, tot el tema de les obres preolímpiques al sector del que és ara Villa Olímpica. Aquesta feina documental va durar 5 anys, però insisteixo, ja, la primera cosa interessant crec que és que aquest treball de creació, que en principi és un projecte que comences bueno, per determinades raons, et porta a fer un treball de documentació. Durant un temps se solapen els dos, no? Però la cosa no va així. I dic que fa 30 anys, justament aquest mes de juliol, fa 30 anys que van començar els enderrocs a la Vila Olímpica, al juliol. A la Vila Olímpica no, no existia la Vila Olímpica, era l'Avinguda Icària. Aquest any també se celebren els 25 anys dels Jocs Olímpics, bueno, però en fa 30 que van començar aquelles obres i és quan jo començo a fer aquest projecte. És important situar-nos tots, vull dir, la ciutat que... No, anem a començar per la foto. La fotografia d'avui no té res a veure amb la fotografia de fa 30 anys, en absolut. Explicar fotografia, parlar de fotografia, donar classes de fotografia, veure fotografia, consumir fotografia avui en dia és totalment diferent a fa 30 anys. I això és molt de temps, però a la vegada és menys temps. Jo estic viu, com jo, molts que hem vist aquesta transició. I qui en diu 30 em podria dir està 10 i està 6, però bueno, 30 ja és molt de temps. Evidentment, el tema del suport digital no existia, els ordinadors domèstics apenes ningú en tenia. Llavors és interessant pensar en que les fotografies que es fan en aquell moment, siguin documentals o siguin projectes de creació, no estan pensades per veure en pantalla. Això és molt... No estan pensades per difondre, estan pensades per, bueno, poden acabar en forma de llibre, poden acabar publicades en una revista, poden acabar penjades o en un calaix, però sempre en forma de paper. Les fotos eren sobre paper o sobre cartró, sobre ferro, sobre metall, però hi havia un suport físic il·limitat. Això és una observació crec que molt important. En segon lloc, aquestes fotos són sobre la ciutat, aquest moment de transformació, una ciutat que està en trànsit, acaba una època i en comença una altra. La ciutat tampoc és la mateixa que era en aquell moment. És evident, és obvi. Si donem una mica més la volta al tema, m'agradaria dir també que la relació que manteníem amb la ciutat d'avui, òbviament, bueno, òbviament, no és la mateixa, perquè nosaltres hem canviat. El que comentàvem l'altre dia, no? Els problemes que avui poden tindre els habitants de Barcelona no són els mateixos que llavors. La ciutat es mira d'una altra manera, es percep d'una altra manera. Hi ha problemes que en aquell moment eren impensables. Turisme de masses i especulació immobiliària per grups d'inversió estrangers. Això l'any 87 ni s'imaginava que podien ser. Hi havia altres problemes. Aquests no. No és una qüestió de nostàlgia, simplement els problemes eren diferents. El que sí que trobo interessant, i ara torno al meu terreno, que és la fotografia, és que la relació que establíem, en aquest cas amb la ciutat, però jo diria amb el món sencer, a través de la fotografia, òbviament, era molt diferent, també. El món que representa la fotografia, diríem, de suport químic, que era la que hi havia en aquell moment, és una representació X, una manera, bueno, de representar aquell món, que és molt diferent al que dona el suport digital, el suport, sí, el suport digital, és a dir, el no suport, la immaterialitat del suport. Per tant, la relació que tu estableixes amb el món,
és totalment diferent. Tota aquesta introducció llarga, segurament, o massa llarga, ve a dir perquè, insisteixo, és molt important, penso, situar les fotografies en el seu lloc, en el moment on es generen, i això pot ajudar a entendre el per què es fan així, i sobretot, i això és el més important, per entendre-les avui, o les situem al seu lloc, o realment avui no entendrem res. Llavors cal aquest esforç d'ubicació per entendre què, i en última instància, avui en dia, al veure aquella fotografia, també veure quina relació establim també amb la ciutat, perquè són fotos de la ciutat, són fotos de Barcelona. És un projecte que, en el meu cas, no es pot imaginar en un altre lloc. És fruit d'una situació personal molt concreta i d'una situació de la ciutat molt concreta. Allà s'ajunten moltes coses i passa això. Avui en dia no podria passar, passarien d'altres. Tampoc projectes urbanístics d'aquelles característiques tampoc se'n fan, però es fan altres coses. Llavors també és un cúmul de coincidències, i això jo crec que cal explicar-ho bé, no? En quant a com es va resoldre aquest, pitjor o millor, aquest projecte, bueno, des del principi sí que tinc bastant clar que és un territori que jo conec, jo visc a la Barceloneta, allò és el Poblenou, i bueno, el territori que te'l conec, sé que ha de desaparèixer tot això, es comencen, i veig que, clar, des del moment en què saps que aquell territori ha de desaparèixer, veus que el projecte essencialment anirà del pas del temps sobre un territori. És bastant senzill l'apropament, però és aquest. Com passa el temps en aquest territori, el que hi ha ja no estarà. Bueno, vaig pensar que fent servir una tecnologia, una tècnica fotogràfica que subratllés aquest pas del temps, m'ajudaria a representar, a formalitzar justament aquesta qüestió. A la facultat ens havien explicat perfectament com construir càmeres estenopeiques, era un tema que a mi m'agradava molt, i vaig decidir fer servir aquesta tecnologia, justament perquè, bueno, perquè d'entrada el temps d'exposició és molt llarg. En el meu cas vaig muntar una càmera on els temps d'exposició a ple sol eren de 8 minuts. Hi ha una certa imperfecció a la imatge, un soft focus que m'interessa molt. Es va fer servir paper, negatiu de paper, per tampoc donar imatge molt nítida. El procés és com lent, portes un xassis, pots fer només dues fotos. Tot això dona un tempo a les fotos, a tot el treball, que es nota, jo crec que es veu. Llavors aquesta va ser la manera de començar aquest projecte, i insisteixo, paral·lelament també, bueno, es va començar al cap de poc temps un treball fotogràfic de documentació sobre, doncs, primer aquells enderrocs, després les obres d'urbanització, tot el tema del Port Olímpic, els col·lectors, el soterrament del tren, la ronda litoral. Però tot aquest tipus d'obra que creix, evidentment, no vaig considerar pertinent fer servir aquesta tècnica. Per tant, el projecte es va acabar l'any 89. Després vaig fer algunes coses més amb el mateix sector, amb aquesta càmera, però molt poc. Vull dir, es pot dir que el 87 al 89 és el gruix. De fet, la foto que podem veure allà és de les últimes que es fa. És agost del 89. La fotografia ens fa veure coses que nosaltres no podem veure. En aquest cas ho aconseguim dilatant o comprimint temps d'exposició. És algo també molt bàsic i molt essencial, però és així. La foto ens fa veure coses, la fotografia científica des dels seus orígens és una eina, és una ortopèdia dels nostres ulls que ens fa veure coses que a simple vista no veiem. Crec que amb aquest projecte també és interessant, no?, el pensar com amb aquesta dilatació temporal estem construint, estem narrant, estem construint una imatge que a simple vista no es pot veure. Això que ara també explico molt, amb molta seguretat, en aquell moment, òbviament, tampoc ho tinc gens clar. Això també s'ha de dir. Clar, al cap de dos anys d'estar treballant amb aquest caixó i anar veient el que està passant, comences a entendre coses que inicialment no estaven previstes. Per això aquest últim tríptic, que és el que podeu veure a l'exposició, realment és dels més, sí, dels formalment més elegants. Potser el problema que té també és que s'està massa elegant, està massa bé, entre cometes i cursiva.
si veiéssim les primeres fotos de 2 anys abans, no hi ha tanta elegància, no hi ha tant de control, però sí també tenen una frontalitat i una manera d'enfrontar-se al tema que és potser ingènua, però també té la valentia de lo que tenen aquestes imatges, no? Però bueno, és una evolució, jo crec que òbvia. Lo que sí està, lo que sí tinc, lo que sí em va quedar clar és que després de fer aquesta fotografia, justament aquesta de més en concret, vaig decidir parar de fer més fotografies d'enderrocs. Jo crec que amb això estava tot fet. No sé si em vaig equivocar o no al seu moment. Possiblement, per segons que sí, em vaig equivocar molt. Per altres coses, no. El treball està tancat i poder i anar insistint sobre el mateix i anar sublimant moltíssim més aquest tipus d'imatge hagués perdut ja tot l'interès, en tot cas, és el que hi ha. I el projecte allà es va acabar. El moment de la ciutat d'aquell també es va acabar, jo crec que també és molt interessant dir això i tenir-ho clar, i bueno, allà va acabar, no?